Tenim a la Sara, Rodoreda és metgessa de família i és l'adjunta a la Direcció d'Atenció Primària, que doncs, ens presentarà doncs, aquestes noves eines diagnòstiques de paràmetres analítics. Sara, amb què començarem o què ens portes de novetats? Home, d'entrada, el ProBNP. Jo crec que poder disposar del ProBNP a tota l'atenció primària és una de les grans novetats que tenim. I, de fet, a finals d'aquest mes, l'última setmana de març, ja tindrem el ProBNP tots els equips d'atenció primària. Sí que és veritat que en alguns territoris ja l'estaven utilitzant, alguns altres perquè feien assajos o eren pilotatges el tenien, però no el teníem a tots els equips. Per tant, era important que l'incorporéssim en els paràmetres no, de les nostres analítiques. I quin encaix té en la nostra primària el ProBNP? Doncs, d'entrada, la sospita de la insuficiència cardíaca, que és el que fem habitualment, no tant a la situació aguda, sinó aquella persona que té dísnia i que sospitem que pot ser cardíaca, aquí és on té el principal valor. És una prova amb un alt valor predictiu negatiu, per tant, si està el valor per sota del nivell que considerem, és poc probable que aquesta persona tingui una insuficiència cardíaca i, per tant, és la prova primera per fer aquest primer screening, cribatge, no? Per saber si és una insuficiència cardíaca abans de l'ecocardio, que és el que estàvem fent fins ara. Ens permet ser molt més assequibles, amb menys temps, amb un cost menor i, per tant, de molt més utilitat des de la primària. Potser la part que es va començar a treballar ja una miqueta abans, el 2019, van tenir una dificultat afegida, que era buscar aquest punt de tall. No? Quin era el punt de tall? Les guies a vegades recomanen diferents punts de valoració, a més després va venir la pandèmia i això va haver de quedar una miqueta aturat. El que vam fer és, a través d'un anàlisi que va fet el CISAP, és veure tots aquells ProBNPs que s'havien demanat des de primària fins al 2021, que eren gairebé 20.000, i com podeu veure el que dèiem, a nivell territorial el nombre de ProBNPs era diferent en funció d'això, d'aquests pilotatges que s'estaven fent, i veure dos punts de tall, el de 125 i un altre punt de tall que era en funció de les franges d'edat. Realment vam veure que tant un com amb l'altre, el 30% de les vegades sortia per sota. Per tant, podíem dir que aquest 30% dels casos en què ho demanàvem podíem d'alguna manera descartar que fos insuficiència cardíaca o era molt poc probable. I a més vam veure que d'aquest 30% que tenien baix risc d'insuficiència cardíaca, en els pròxims 6 mesos només un 1% acabaven tenint el diagnòstic d'insuficiència cardíaca. Això, avalat per les guies, per exemple, de l'ES, que sempre han anat recomanant el 125, hem arribat a aquest criteri no, de definir per la nostra atenció primària doncs, tenir el valor de 125. I com ho incorporem? Ho incorporem a l'algoritme propi de la insuficiència cardíaca que utilitzem, el de la sintomatologia, exploració, més alguna prova no, complementària. En aquest moment, quan tenim alguns d'aquests criteris, igual que fem sempre, el que fem és introduir aquest protocol de sospita d'insuficiència cardíaca on hi ha el ProBNP i algun altre paràmetre que és útil, però bàsicament el ProBNP. Si és inferior a 125, la sospita d'insuficiència cardíaca és baixa i segurament hem de buscar altres possibles causes de la dísnia. Si és per sobre d'aquest 125, és el moment que aleshores demanem aquesta ecocardio que ens confirma o ens busca realment a vegades quin és, pot ser l'origen d'aquesta insuficiència cardíaca. I això, que a partir de l'última setmana de març ja el tindreu en el peticionari de les analítiques. Altres coses que també estem treballant, que no estan potser tan evolucionades, és tota la part dels points of care. O sigui, poder tenir, no ja estem parlant de laboratori, sinó aquests aparells a les consultes o als centres d'atenció primària que d'alguna manera ens agilitzin alguns seguiments o diagnòstics. I d'entrada, per exemple, la proteïna C-reactiva en l'orientació diagnòstica de les infeccions respiratòries, per exemple, per discriminar si és una infecció bacteriana o vírica i, per tant, ajustar molt més els tractaments no? i fer un ús més racional dels antibiòtics, ens pot ser molt útil. El dimer-D, que també probablement en poc temps també ho tinguem disponible, sobretot per aquells equips que estan fent ecografies, la trombosi venosa profunda pot ser una tècnica o que ens ajudi entre l'ecografia i el dimer-D a tenir més clar el diagnòstic de la trombosi venosa profunda. I l'hemoglobina, que aquest hemoglobinòmetre ho han presentat molt bé la Lídia i la Cristel. Només dir-vos que intentarem treballar-ho de forma transversal, homogènia a tots els territoris, per d'alguna manera assegurar que hi hagi doncs, aquests aparells, sigui una compra no? centralitzada, que hi hagi un seguiment, sobretot un control d'aquests aparells, que després tots aquests valors es puguin incorporar
a l'ECAP i per tant ja fer tots els requeriments perquè sigui fàcil d'introduir-los i dir-vos això, no? Que seguim treballant en això i intentar facilitar una mica les feines diagnòstiques.